Separar bé els residus que generem a casa no només és beneficiós per al medi ambient, sinó també per a l'economia dels nostres pobles. Com més separem, menys tones de residus enviem a l'abocador i, per tant, menys hem de pagar. Però fem-ho bé. Per ocupar menys espai, pleguem les caixes de cartó i compactem brics i botelles. Si això és un joc de xiquets. No les dejes ahí. Apañado. Recordeu, cada bossa té el seu contenidor. Marró orgànic, blau paper i cartó, verd vidre, groc envasos de plàstic i metàl·lics i contenidor de resta per al que no es puga separar. Això sí, aboquem-ho tot on toca. Fem el favor de no deixar els residus a terra. Les illes i les àrees d'emergència no són un ecoparc. Si has de desfer-te d'un voluminós, telefona al servei de recollida. Per l'estalvi de tots i pel medi ambient, fem-ho bé!